Rapunzel, què està passant allà dalt? Estàs bé? Sóc la princesa perduda. Parla més fort, Rapunzel. Saps que odio que murmuris. Sóc la princesa perduda. No és així? He murmurat, mare. O potser no hauria de dir-te així. Rapunzel, però t'estàs escoltant? Per què em fas una pregunta tan ridícula? Va ser tu! Tot és culpa teva! Tot el que vaig fer va ser per protegir-te. Rapunzel! He estat tota la vida amagant-me de la gent que volia aprofitar-se del meu poder. Rapunzel! Quan m'hauria d'haver amagat? De tu! I on aniràs? Ell no t'estarà esperant. Què li has fet? Aquell bandit serà penjat pels seus crims. No passa res, escolta'm. Les coses són com han de ser. No! Et vas equivocar amb el món. I et vas equivocar amb mi! I no deixaré que tornis a utilitzar el meu cabell mai més! Vols que sigui dolenta? Bé, doncs seré dolenta.